Nou jutge d'IBI imputa a 12 empresaris per presumptes relacions opaques amb Agüera. Dependents de les comarques reben assessorament gratuït sobre l'aplicació de la llei de dependència. Alcoi renova el clavegueram del polígon Cotes Baixes per un cost de 260.000 euros. La mostra Expo Creativa porta a Alacant obres de discapacitats atesos a centres d'Alcoi i IBI. Durant anys, l'Ajuntament d'IBI ha estat en primera línia de l'atenció informativa deguda a diferents escàndols que han afectat a alguns dels seus components. L'adjudicació de contractes amb sobrecostos per grans obres a la localitat va donar peu en 2010 a que l'oposició al Partit Popular de la localitat instés als jutjats iberuts a investigar aquestes adjudicacions. El cas es trobava sota secret de sumari fins a febrer d'aquest any, quan va eixir a la llum la documentació arrel de la qual s'han reactivat les investigacions. L'arribada d'un nou jutge als jutjats d'IBI ha desencadenat noves imputacions, encara que en aquesta ocasió no es refereixen a polítics de la localitat com va passar en anys anteriors. En concret, el jutge vol aclarir la relació que mantenia l'exregidor Miguel Ángel Agüera, que també està cridada a declarar amb 12 empresaris de la localitat i de fora als quals va adjudicar suculentes contractes. Entre eixes es troben el Teatre Rio o el Palau de Justícia, on l'oposició va denunciar que hi havia sobrecostos. Bona part dels imputats són familiars o exsocis d'Agüera. Infraestructures que tenen un pressupost, que tenen uns informes tècnics, van pujant de preu uns sobrecostos enormes que nosaltres no, entenem que no són justificats. I ahí poden haver corrupteles. Per què poden haver corrupteles? Perquè el consejal de turno, el governant de turno, pot arribar a acords en empreses perquè tot aparentment siga legal i tot valga més diners, però el que estan fent és robant diners i embonjocant-se diners. Tot això presumptament. Això és el que nosaltres creiem que ha passat. Val? Entonces, jo entenc que lògicament el jutge tindrà que saber i preguntar a totes aquelles empreses si han intervenit o no i aclarir de quina manera han intervengut. Vull dir, sempre està la figura del que corrompix i del corrompit. És habitual i prou habitual que siguin les empreses que corrompixen a les polítics de turno de cap poble. Jo crec que en IBI ja la superació absoluta és que corrompixen a les empreses han sigut els propis polítics. Miguel Ángel Agüera és tot un personatge i una persona de les que no pots fiar-te absolutament de ninguna paraula de les que ha dit. I això ens ho va demostrar durant la seva gestió. Con lo qual, jo entenc que el jutge té que imputar gent. La figura d'imputat és aquella que tu tens indicis de que aquesta persona ha pogut col·laborar en una qüestió que no és legal, una presumpta corrupció, i llavors t'imputa perquè tu contestes, perquè tu parles, perquè tu es defengues. La ronda de declaracions començarà el proper divendres amb la declaració del propi Agüera, que anirà seguida per les dels empresaris ara imputats. Entre els contractes hi ha alguns amb empreses elèctriques o constructores que executaren treballs per valor de més d'un milió d'euros. Ja era hora que si realment nosaltres el que denunciem és aquests presumptes contractes irregulars en què s'han enriqueït, pues poden ser tècnics, empreses i polítics, pues s'ha d'aclarir. I té que pagar el que tinga que pagar. A mi em sabrà molt mal per aquelles empreses en què n'hi hauran persones molt honrades treballant i que no se'n saben de res, però el que sí que és cert és que si n'hi ha una persona imputada és perquè n'hi ha indicis. I si n'hi ha indicis, el jutge té que aclarir-ho. Que finalment unes persones, ja veurem el que diu la justícia, pues unes empreses diran que sí, altres diran que no. Vull dir, el final, el veredicte de la justícia, pues no ho sabem, però el que sí que és cert és que el perjuït que puga ocasionar aquelles persones que pareix ser que estiguen implicades, després no es puga demostrar que estiguen implicades, pues no ho podem evitar. El que sí ha descartat el jutge és imputar a alguns dels polítics que operaren a Agüera durant l'època en què aquest comandava l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament d'IBI, almenys pel moment. Fa quasi una dècada que el llavors govern de Zapatero va promulgar la llei de dependència. Una norma que deuria fer més fàcil la vida a les persones que no poden valdre's per si mateixa. La llei incloïa ajudes per a manutenció, cuidats i medicaments per als dependents en funció del seu grau de dependència.
Anys després, el grau d'aplicació de la llei de dependència segueix sent, com a mínim, irrisori, especialment denuncien els que ho pateixen a la Comunitat Valenciana. Només a les comarques de la muntanya alacantina són centenars les persones que necessiten de les ajudes que estableix la llei de dependència per a viure. Moltes d'elles passen el dia en diferents centres en els que se'ls atén i manté durant el temps en el que els seus familiars no poden fer-ho. Però, tal com lamenten des de la plataforma en defensa de la llei de dependència, lluny d'ajudar-los, l'administració competent, en aquest cas la valenciana, els posa més problemes. Denuncien que les ajudes no només no arriben, sinó que, a més, s'ha establert del copagament que encara fa més difícil l'accés a l'atenció dels dependents. L'estat jo pense que podria ser catastròfic, podríem qualificar-lo, perquè des de que va eixir ha anat a menys, va començar la llei en un mal peu, diguem, però bueno, cada vegada retallant-se i degut a les polítiques del govern que tenim, tant així majoritàriament com a l'estat espanyol, ha anat endarrerint-ho. De fet, l'acte este, en lloc de jo, per exemple, com a pare d'un gran dependent, poder fer una jornada per a dedicar-li un assessorament a l'autonomia del meu fill o d'altres persones dependents, doncs mos toca que el faci el cap en assessorar la gent perquè pleitege contra les barbaritats que està fent la conselleria. El que reivindiquem és que una llei que es va fer i aprovada per tots el 2006 en les Corts de l'Estat espanyol, aprovada per tots els partits polítics, que era una esperança molt gran per tots nosaltres, doncs ara això s'ha tornat al contrari, no? S'ha tornat en una cosa que un poc és desesperant. Ens han donat el caramelet en la boca i a punt d'entrar ens l'han llevat. No? I nosaltres l'únic que demanem és un poc que entenguin els polítics i els governants que per damunt de tot està la dignitat de la persona humana. No? I aquestes persones que són de les més vulnerables que hi ha, doncs, bueno, haurien de repensar-ho i prioritzar i optimitzar molts dels recursos que existeixen i no desbaratar molts recursos conforme s'han fet fins ara. Per a tractar de donar una eixida a totes aquestes famílies que passen per aquesta situació a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, la Plataforma per la Llei de Dependència ha preparat per avui una jornada d'assessorament gratuït. Té lloc durant tot el dia al Centre Social Real Blanc de Cocentaina amb experts en la matèria i no només es dirigeix a les famílies de dependents. Els professionals del sector també acudeixen per a conèixer què es pot fer per a defendre els drets dels dependents. Está todo judicializado porque bien el que o bien porque no le han reconocido los atrasos al inicio de la ley, que eran los primeros pleitos, porque tardaban en resolver 2 o 3 años y no reconocían los atrasos. La gente ha tenido que acudir a vía judicial. Los otros han tenido que acudir a vía judicial porque en 4 años no han tenido resolución y la gente que recibe resolución ahora se encuentra con que también tiene que ir a vía judicial porque después de estar esperando 4 años la consellería no le reconoce tampoco ni los atrasos y le establece una cuantía que no se ha acordado derecho porque ha decidido aplicar un copago que es nulo y que aún estamos esperando y esperaremos que los tribunales resuelvan favorablemente la nulidad de la norma de la consellería. Entonces, pues desgraciadamente hoy en día nos toca pelear con la administración pública que tenemos, que únicamente actúa en contra de los ciudadanos, no nos queda otra que luchar por nuestros derechos. No estamos reclamando nada que no nos pertenezca. O sea, lo que nos pertenece está establecido por ley, con un consenso, que esa ley fue aprobada por todos los partidos políticos y, sin embargo, luego a la hora de la verdad nos encontramos con que aquí, por ejemplo, ha sido boicoteada. L'assessorament té un caràcter completament gratuït gràcies a les donacions del Club Esportiu Esides Caramanchel d'Alcoi i a la colla Malpasset de la Vila Comtal. El manteniment de les infraestructures de cada localitat és una necessitat i, a més, un requisit per part de la ciutadania. És competència de cada ajuntament mantenir en condicions cadascuna de les infraestructures bàsiques d'una localitat i, de fet, aquesta partida sol ser important dels pressupostos anuals. Però aquest manteniment no només deu anar enfocat a zones habitades, sinó que també és imprescindible mantenir en condicions els punts on es concentra el desenvolupament econòmic de cada localitat, els seus polígons industrials. A la ciutat d'Alcoi existeixen moltes superfícies d'aquestes característiques, tenint en compte que la indústria sempre ha tingut un gran pes a les comarques de la muntanya alacantina. Ara, l'Ajuntament ha invertit uns 260.000 euros en renovar el clavegram d'un dels principals polígons, el de Cotes Baixes. Els treballs ja han començat i s'espera que duren uns 3 mesos, hagut compte de que la reforma del clavegram afectarà a tot el polígon. És una vella reivindicació de l'empresariat de la zona. L'etapa en la que el polígon de Cotes Baixes es va construir. Havien hagut pues, molta necessitat d'inversió en posar-lo a to, en posar-lo al dia, i aquesta era una d'elles. Havien tingut molts problemes, inclús en alguna determinada zona, quan hi havia algun problema més important, inclús d'aigües fecals, que podien
i que afectaven a determinades empreses i bé, primer van solventar aquest problema en concret, però ara hem cregut convenient dins d'aquest manteniment de les infraestructures industrials, com és el problema de Gotes Baixes, doncs fer una actuació més important, estem parlant de 260.000 euros, que permetrà que aquesta necessitat d'un servici com és el clavegueram en una instal·lació tan important com un polígono estigui més o menys ja adequada a les circumstàncies. Aporta que les infraestructures, que és on ha d'estar l'Ajuntament al costat dels empresaris, estiguin el millor possible perquè siguin ells els que emprenguin iniciatives i des d'aquest punt de vista intentar que tots els anys un manteniment que feia molts anys que no es feia no el deixem de costat i anem fent-lo a poc, perquè això repercutirà en tindre polígonos industrials doncs, del segle XXI. No? Al marge de l'actuació a Cotes Baixes, l'Ajuntament sospesa la posada en marxa d'altres treballs a les diferents zones industrials alcoianes. La fibra òptica ja ha començat a arribar a alguna d'elles per a fonamentar el seu desenvolupament i l'eixida de la crisi. Entre els principals projectes per a 2015 estan la construcció de dos rotondes que regulen l'accés a zones amb molt de trànsit, com el propi Cotes Baixes o el polígon de la Beniata en el seu enllaç amb la carretera que va a la Fontroja. Tenim previstes diverses qüestions per al manteniment dels polígonos. No? Es parlava d'un projecte de fer inclús una rotonda d'accés al polígono de Cotes Baixes que aliviara un poc els problemes de trànsit i també teníem previst a la llarga intentar també veure algun projecte que poguera ser per la rotonda de la carretera de la Fontroja que connecta tot el que és el polígono de la Beniata en el que és la carretera nacional i en això estem a banda, doncs està clar que el projecte també de traslladar la fibra òptica a aquestes instal·lacions industrials jo crec que serà bàsic i a banda d'això doncs, jo crec que en l'any que ve dins d'aquesta partida pressupostària dedicada al manteniment dels polígonos estem treballant ja en alguns projectes que puguem millorar el que són aquestes infraestructures. Creativitat és un terme que posa de manifest la inventiva que és capaç d'eixir del cervell humà. És aplicable a quasi tots els àmbits de la vida d'una persona i tota persona, en major o menor mesura, la té. Un exemple és la mostra que des d'ahir lluïs a les instal·lacions del Port d'Alacant baix del títol Expo Creativa i que podrà visitar-se fins al proper dijous 30 d'octubre. Consta de 67 obres de temàtica lliure que concursen per a emportar-se fins a 14 premis i 4 accèssits. Però el més curiós és que els seus autors són persones que pateixen cert grau de discapacitat mental. La totalitat d'obres provenen de 32 centres d'atenció especialitzada a aquest col·lectiu, entre els que s'inclouen dos localitzats a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, concretament a Ibi i Alcoi. Cadascuna d'elles és un exemple del treball que els discapacitats duen endavant als diferents centres d'atenció especialitzada en àrees de la seva integració a la societat i de la millora contínua en la seva formació. Yo creo que es una muestra que intenta demostrar a la sociedad que los centros de atención a las personas con discapacidad hacen una gran labor porque yo creo que ayudan a eliminar muchas veces las barreras sociales y sobre todo a mejorar la capacidad de las personas. La mostra ha comptat en la seva inauguració en la presència d'un convidat especial, l'exjugador de bàsquet Fernando Romay, que s'ha mostrat encantada amb el nivell de les obres. Expo Creativa és una mostra que porta celebrant-se alguns anys i que cada nova edició compta amb més obres. De fet, aquest any pot inclús veure's un vídeo en el que els propis autors de les obres mostren el seu procés creatiu. Aquest tipus d'iniciatives permet també que els propis centres d'atenció especialitzada opten a 13 premis de fins a 2.400 euros, quantitat interessant tenint en compte la situació de les subvencions públiques que atorguen les diferents administracions. Que sirva també com un toque d'atenció per a saber que podem ajudar a los que estan a nostre alrededor i podem ajudar de moltíssimes maneres, simplement a lo mejor haciendo que nuestro hobby ponerlo al servicio de los demás.